Bé, doncs bon dia a totes, gràcies per haver vingut. Avui presentem els resultats de la campanya Diners al carrer, que vam engegar ja fa uns mesos, i volem recordar en primer lloc d'on venia aquesta campanya. I és que la CUP Capgirem Barcelona, en el marc de les trobades populars municipalistes que vam realitzar per tal de presentar-nos a les eleccions a l'any 2015, vam aprovar un codi ètic en el que dèiem dues qüestions, entre d'altres, no? Però que vagin en relació a això que comentem avui. Doncs, d'una banda, que el salari de les regidores a l'Ajuntament de Barcelona seria 2 vegades i mig el salari mínim interprofessional, i de l'altra l'obligació de retornar els diners que hi haguessin, no? de tota l'activitat que nosaltres realitzéssim aquí a l'Ajuntament i per tant del conjunt del salari que nosaltres rebíem, doncs que retornés al conjunt de veïnes de la ciutat. És per això que vam impulsar aquesta iniciativa de Diners al carrer, on es van presentar un total de 36 projectes col·lectius, projectes que són de transformació per la ciutat de Barcelona, i és en aquesta direcció que hem destinat un total de 146.804,14 euros de retorn al conjunt de projectes que s'han presentat a través també d'una votació a través de la pàgina web. En aquesta lògica, els diners que estaven assignats a cada projecte eren un màxim de 7.000 euros per projecte. Cal tenir en compte que també hi havia projectes que no demanaven tants diners. De fet, fins i tot hi ha hagut projectes que, malgrat les votacions els hi donava l'oportunitat de rebre més diners, han decidit que aquests diners es tornessin a repartir entre el conjunt de projectes, i ens agradaria destacar els projectes que han acabat rebent diners, que són la totalitat dels que es van presentar i que van en la direcció de generar espais comunitaris de transformació social en els diferents barris. Els diferents projectes m'agradaria enumerar-los perquè crec que són projectes importants i crec que s'ho mereixen, i per tant així ho faré. D'una banda tenim el projecte Atenció Social i Educativa a la Infància i Adolescència en risc d'exclusió social. De l'altra, Aturem la pederàstia, enfortiment del teixit associatiu de salut mental en primera persona, acompanyament, formació i apoderament de persones nouvingudes en risc d'exclusió social, Fil a l'agulla, els feminismes llavor de canvi, tallers de consciència, detecció i reacció davant de les violències masclistes, el projecte Xarxes, l'Ampli, la coordinadora jove de música del Fort Pienc, música, barri i comunitat, Mandràgores, transformant des de l'educació sexual en perspectiva feminista, COP.net, econeteges a tot vapor, el Casal Popular Tres Voltes Rebel, l'Escola Popular de la Bordeta, Catarsi, pensant l'emancipació d'avui, la Barraqueta, més espais, més col·lectius, l'agrupament Escolta Besisa, educant en el lleure per la transformació social, Créixer lliures, pel dret a una infantesa lliure de violències masclistes, Alcem les veus contra l'abús sexual infantil, l'associació també del Casal Popular de l'Eixample, el projecte per la Caixa de Resistència del Sindicat de Llogateres, Educació Sant Andreu, Zika Action Àfrica, foment del treball i del teixit productiu a Senegal, escoles antiestigma, ments femenines, la infància esmaltada, guarnim les escoles de tradicions populars, repercutim percussió per a la diversitat i la inclusió, reduïm petjada, jornada de consum responsable, la Troca, escola comunitària de formació de persones adultes de Sants, aturem el feixisme a les eleccions municipals del 2019, l'associació Lola no estàs sola, Nou barris LGTBI, a Nou barris el moviment LGTBI es visibilitza, Primaveres africanes, una joventut africana en la búsqueda d'un canvi democràtic, Manual de comunicació política, Transitant, de l'Associació Juvenil Laboratori Teatral Patates amb Suc, Sobirania energètica i de l'aigua de Barcelona a través del poder popular i els moviments socials, un projecte d'enginyeria sense fronteres.
Doncs amb això entenem que complim el mandat que havíem aprovat de retornar els diners de les regidores fruit d'aquesta limitació salarial, que volem recordar el nostre grup municipal és dels únics grups municipals que va proposar aquí l'Ajuntament l'any 2015, quan es va constituir el plenari de l'Ajuntament, la reducció de salaris de les diferents regidores del Consell Municipal, perquè entenem que són salaris absolutament desorbitats. Parlem de salaris d'entre 4.000 i 5.000 euros, quan la situació a la ciutat de Barcelona sabem que queda molt allunyada d'aquests salaris i on la precarietat laboral és una realitat que ens mostra mesos darrere mesos el baròmetre municipal, i per tant també creiem que toca fer una reflexió de cara a les properes eleccions i la propera constitució del plenari de l'Ajuntament, que aquests salaris s'han de rebaixar, no? I per tant nosaltres continuarem posant sobre la taula això, i mentre això no passi doncs entenem que els diners hauran de continuar revertint en el conjunt de moviments i de col·lectius que treballen per la transformació social a la ciutat de Barcelona.